L'Òscar té 21 anys i aquestes han estat les seves primeres eleccions europees on ha pogut votar. S'estrena, a més, com a primer vocal en una de les meses instal·lades als col·legis de Cardedeu, des de primera hora del matí, que té ben clara la seva tasca. Bueno, haig de buscar els noms i bueno, haig d'apuntar tot això i ja donar pas. Si bé està envoltat d'urnes i butlletes, l'Òscar explica que no tenia pensat participar als comicis europeus. En rebre la carta que el citava com a vocal, no li va quedar més alternativa. No, no m'agrada això de votar, la política, res. Que va, sort que em paguen. Algú, salgo. El col·legi electoral on hi és l'Òscar ha tingut un matí sense incidències.